Hola, què tal? Molt bona nit. L'Ajuntament ha decidit treure places d'aparcament de zones blaves en alguns punts i barris on les va posar ara fa un any. I és que s'ha comprovat que no són prou utilitzades. Us ho expliquem de seguida, però abans repassem altres notícies en titulars. Comissions Obreres reclama un pacte estatal per l'ocupació, potenciar la formació i estimular l'economia. Alerten que el 87% dels contractes signats a la comarca en el que portem d'any són temporals. Del 16 al 18 d'octubre tindrà lloc la marató de donació de sang per segon any consecutiu a la plaça del doctor Robert. L'objectiu, omplir les reserves, però sobretot captar donants joves. Els Minyons engeguen la campanya Amb tu, 600 terrassencs a Girona. Volen aconseguir que el màxim nombre de ciutadans els acompanyin a l'actuació de Sant Narcís. El Terrassa vol continuar en la dinàmica positiva de les dues últimes jornades i diumenge buscarà sumar la tercera victòria consecutiva. Després del triomf a Manlleu, el conjunt de David Pirri rep a l'Olímpic el Martinenc, un equip que acaba de pujar de categoria. El tècnic té 4 baixes per aquest partit. Després d'un any absent a Europa, l'Atlètic debuta aquest dissabte a la primera ronda de l'Eurohockey League. Els de Roger Pallarols busquen la classificació pel KO 16 i per això està obligat a guanyar els seus dos rivals. La nostra ciutat eliminarà durant els pròxims dies un 7% de les places d'aparcament de la zona blava, entre d'altres motius perquè s'ha pogut comprovar que eren de baixa utilització. En alguns punts també rebaixarà el que han de pagar els conductors a partir d'una hora de l'aparcament. S'eliminen 164 places de zona blava de les 2.286 existents i es redueix la tarifa a partir d'una hora d'estada en alguns punts de la ciutat. Són els principals canvis que es deriven d'un estudi sobre l'ocupació de l'espai públic que ha fet l'Ajuntament. Les 164 places seran d'estacionament lliure al llarg de la tardor i les noves tarifes s'aprovaran quan es debatin les ordenances i seran operatives a partir de l'1 de gener de 2015. Però sobretot l'objectiu fonamental és racionalitzar els espais d'aparcament, afavorir l'ús i afavorir la rotació de la zona blava. I com deia abans, doncs, és una eina viva i per tant doncs, si veiem que en unes zones, pel que sigui doncs, en el seu moment, perquè hi havia activitat comercial o perquè els veïns consideraven doncs, que feia falta rotació, s'havien d'implantar i ara s'ha vist doncs, que no acaba de funcionar, doncs, no tenim cap inconvenient de reduir aquestes zones blaves. Concretament, aquestes places que deixen de ser de pagament són les d'una ocupació inferior al 45% i es troben situades a la carretera de Castellà, als carrers Montserrat, Torres Garcia i Cervantes, al carrer Faraday, Infant Martí i Nicolau Talló i al carrer Salvador Busquets. Moltes d'elles es van crear a l'octubre de l'any passat. A més, algunes places més, 110 en concret, seran gratuïtes durant algunes hores del dia. 30 places de l'Abat Mercet seran de lliure estacionament només al matí i 80 places de la carretera Castellà els dissabtes a la tarda. Al carrer Puig i Cadafal, les places assistents passen de la zona tarifària 1 a la zona tarifària 2. Sobre les noves tarifes, es redueix el preu d'estacionament a la zona 1 i 2 i també als jutjats a partir d'una hora d'estada. Les tarifes de la zona 3 es congelen. Recordar també que les tarifes són un instrument per regular l'ocupació. Si fa falta zona blava, pot jugar amb incrementar les tarifes, però quan hi ha una baixa ocupació entenem doncs, que el que ens interessa és evitar la indisciplina i intentar doncs, que les persones hi estacionin complint l'obligació de pagar un tiquet. No? Els canvis responen, diuen els responsables, a que s'ha demostrat una baixada en l'ocupació i un augment en la rotació. També es vol controlar més la indisciplina augmentant les sancions per anul·lació d'etiquet, passant de 5 a 6 euros i per sobrepassar el temps d'estacionament sense haver tret un tiquet. Aquests conductors pagaran 30 euros, 10 més que actualment. El Tribunal Català de Contractes del Sector Públic ha anul·lat l'adjudicació del servei d'autobusos urbans a l'empresa Moventis
i retrotrau les actuacions a motivar degudament l'informe tècnic. Això vol dir, segons la regidora de Mobilitat, Carme Labòria, que l'Ajuntament ha de refer l'informe de valoració tècnica que justifica la puntuació a les empreses que han participat en el concurs públic. Labòria afegeix que el Tribunal ha desestimat les 5 al·legacions presentades per la Corporació Espanyola de Transportes, S.A., que pertany al grup Avanza, propietària de l'actual gestora del servei Temesa. El pronunciament només demana, diu, més informació sobre com s'ha valorat l'oferta de Moventis. La regidora puntualitza que la sentència desestima la resta, inclosa la de l'oferta econòmica que va fer decantar la balança. A la Junta de Govern avui s'ha explicat la resolució judicial i s'ha ordenat ampliar l'informe. La mesa de contractació elaborarà la documentació argumentant-la i complementant-la per esvair possibles dubtes i s'adjudicarà de nou el contracte a Moventis. Si no hi ha més recursos, la xarxa d'autobusos urbans canviarà d'empresa gestora a finals d'aquest any. S'ha de complementar aquest informe tècnic. L'informe tècnic es complementarà motivant molt més exhaustivament i dissipant aquests dubtes que tenia CTS, i a partir d'aquí s'ha de tornar a reunir la mesa d'adjudicació, tornar a proposar l'adjudicació, però com que no variarà la puntuació seran els mateixos, i tornar-ho a provar per la reunió de contractació, que en aquest cas és la Junta de Govern. Doncs tornarem a adjudicar. En el mateix sentit, diguéssim, per tant, el que ens hem endarrerit és tots aquests mesos, perquè quan s'interposa un recurs davant del Tribunal de Contractació es para, se suspèn la tramitació de l'expedient. Per tant, mentrestant el teníem suspès. Tornem a adjudicar i ja està. Ells tornen a tenir possibilitat de tornar a recórrer, evidentment, això sempre hi és, només faltaria. Poden anar, al Tribunal de Contractes o poden anar al contenciós, a la jurisdicció contenciós administrativa. Tot i que l'atur ha baixat a Terrassa i a la comarca, el sindicat Comissions Obreres alerta que el 87% dels contractes que s'han fet en els últims mesos són temporals. A més, Comissions també es mostra preocupada per l'augment d'aturats que no reben cap prestació i per la pràctica d'algunes empreses que allarguen la jornada dels seus treballadors. En un any, l'atur a Terrassa ha baixat en 1.500 persones i al Vallès Occidental en 7.400. És un 9% menys respecte a les dades del setembre passat. L'administració, tant catalana com espanyola, i també les patronals com la SACOT, valoren bé aquesta evolució. El sindicat Comissions Obreres, en canvi, no les veu tan positives. Alerta, per exemple, que el 87% dels contractes signats a la comarca en els 8 primers mesos de l'any són temporals. En comparació amb el 2008, ha baixat un 40% els contractes indefinits. A més, augmenten els contractes amb durada inferior als 3 mesos, cada cop hi ha més aturats que no reben cap prestació, i augmenten els aturats majors de 45 anys amb més de 2 anys a les llistes de l'OTG. Davant totes aquestes dades, Comissions Obreres reclama un pacte estatal per l'ocupació, potenciar la formació i estimular l'economia. És necessari que n'hi hagi un pacte d'estat o un pacte nacional per l'ocupació. Això és el primer. El segon, la formació ha de jugar el paper que realment tindria de jugar, més enllà de ser l'excusa o inclús no tindre els recursos suficients per poder atendre necessitats reals. Però s'ha d'estimular l'economia i per això s'ha d'invertir. El sector públic ha de jugar, o la funció pública ha de jugar un paper important en la inversió. Però sobretot s'han de canviar polítiques, a nivell europeu. Comissions Obreres ha detectat que en certes empreses s'està estenent l'hàbit d'allargar les jornades laborals més enllà del que estipula el contracte. Això suposaria, diuen, un frau que ara el sindicat està estudiant. Inacceptables i insuficients. Així qualifica el PSC els pressupostos generals de l'Estat per a l'any que ve. Joan Rangel, diputat al Congrés dels Diputats, i Pere Navarro, diputat al Parlament, han criticat també les inversions previstes per a Catalunya i per a la comarca, ja que castiguen, segons diuen, un dels motors del país. El PSC considera que els pressupostos generals de l'Estat per al 2015 són inacceptables, clarament discriminatoris amb Catalunya i socialment injustos. Posen com a exemple la reducció de les partides per a pensions, polítiques d'ocupació i prestacions per a persones sense feina. Segons Joan Rangel, diputat socialista al Congrés, són els pressupostos que consagren un model de creixement fonamentat en la desigualtat. I això és molt preocupant, perquè no ha fet canviar el patró de creixement, ens pot fer caure en els mateixos errors que el passat, a vegades sembla ser que se'n refien massa de la recuperació del sector de la construcció,
no han fet una aposta per un canvi de model productiu basat més en la recerca, la innovació, en la reindustrialització del país. Per al PSC, capítol a part són les inversions, molt per sota del que fixava la disposició addicional tercera de l'Estatut. Els socialistes creuen que són clarament insuficients i castiguen un dels principals motors de l'Estat. Per això reclamen a Madrid més diners per a unes infraestructures que consideren prioritàries, el corredor del Mediterrani, la connexió de l'AP-7 amb la 2 a Castellbisbal i el quart cinturó. Aquesta situació cal afegir, segons Pere Navarro, les conseqüències de l'aplicació dels pressupostos de la Generalitat d'aquest 2014, amb un nivell de despesa que se situa al mateix nivell de fa 10 anys i un nivell d'inversió de menys del 5% de la despesa. Sembla que el president Mas està molt preocupat per veure si la consulta acabarà bé o acabarà malament o acabarà o no acabarà. Però nosaltres estem molt preocupats perquè constatem que els pressupostos de la Generalitat segur que acabaran malament. I acabaran malament perquè repercutiran negativament en la vida dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. Navarro alerta que són oportunitats que es perden sobretot en territoris de gran activitat econòmica i gran nombre de població com la comarca del Vallès Occidental i en general Catalunya. Ja es coneix qui serà l'alcaldable del PSC per Rubí en les properes eleccions municipals. Es tracta d'Anna Maria Martínez, la qual en la seva presentació oficial ha anunciat els seus reptes. Aquests passen pels aturats del municipi i per trencar amb la imatge de ciutat de segona. La primera secretària del PSC de Rubí, Anna Maria Martínez, ha estat presentada oficialment com a candidata socialista a l'alcaldia en les properes eleccions municipals de 2015. El Teatre La Sala ha acollit aquest dijous al vespre l'acte. Martínez ha assegurat que la seva prioritat seran els 7.306 aturats de la ciutat veïna i evitar que creixin les desigualtats. Ha dit no a l'abocador de Can Balasc i ha reclamat a la Generalitat les infraestructures i equipaments que necessita Rubí, escoles, instituts i un hospital. I a Rubí no oblidem tampoc, no oblidem el nostre hospital, ni l'oblidem ni renunciarem al nostre hospital. No ho pensem fer. No ho pensem fer. No ho pensem fer perquè vull trencar amb la imatge de ciutat de segona que va veient passar trens sense que s'aturin. La candidata ha estat rodejada d'alcaldes i alcaldesses de la comarca, companys de partit, i del primer secretari dels socialistes de Catalunya, Miquel Iceta. Sobre el 9-N, el primer secretari dels socialistes catalans ha dit clarament que la consulta no es farà. Que diguin el que tothom ja sap. I és que la consulta del 9 de novembre no es podrà fer per manca de garanties democràtiques, però si és de sentit comú. Alguien ha podido ver si está en el censo o no. Alguien ha recibido en su casa una tarjetita diciendo dónde va a votar. Alguien le han explicado de verdad que se va a votar el 9 de novembre. Iceta ha dit també que cal que Rubí segueixi tenint una alcaldessa socialista. Martínez ha assegurat que es compromet a treballar pels 75.000 rubinencs i rubinenques, a defensar els seus drets i a resoldre els seus problemes. El grup municipal de Convergència i Unió considera que la ciutat està cada vegada més bruta. CiU critica la mala gestió de l'equip de govern i engega una campanya per denunciar el mal aspecte de la via pública. Convergència i Unió denuncia que Terrassa està cada cop més bruta. El grup municipal hi veu una mala gestió per part de l'equip de govern, a qui culpa d'haver perdut el control de la neteja de la ciutat. És per això que l'oposició, que recorda que durant anys les seves propostes de millora plantejades a l'Ajuntament no han estat escoltades, presenta una campanya de denúncia per l'aspecte de deixadesa i brutícia visible en diversos punts de la via pública. Com a grup municipal havíem avisat, els havíem advertit. I ara que hem arribat a una situació límit, costarà esforços i costarà diners revertir-la quan aquest límit s'hauria pogut perfectament evitar. Per a Convergència i Unió, els punts negres en la gestió municipal de la neteja són els contenidors bruts i la deixadesa al seu voltant, bateries de contenidors convertides en petites deixalleries i contenidors plens a tota hora. Lamenten, en aquest sentit, que l'aposta de la recollida lateral no estigui donant els resultats esperats per una mala gestió. Abans es necessitaven 3 persones per fer la feina de buidar els contenidors i ara la fa un sol conductor. Per tant, aquestes 2 persones restants s'haurien de dedicar a netejar les zones dels contenidors i a tenir especial cura de les deixalles, reforçant altres serveis com la recollida de mobles o els entorns d'aquests contenidors.
El grup municipal veu en la renúncia a netejar la ciutat amb aigua a pressió una pèrdua important i que n'ha condicionat l'estat actual. Per tot plegat, fa una crida a la ciutadania a denunciar mitjançant fotografies aquells indrets de la via pública en què la brutícia sigui una realitat palpable. Unes imatges que els permetran exigir solucions concretes a l'equip de govern. Es poden enviar al correu terrassabruta@gmail.com o a través de Twitter usant l'etiqueta terrassabruta, especificant-ne lloc i data. L'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha estat escenari aquest dijous a la tarda d'un debat que ha abordat l'educació a Catalunya. L'acte titulat L'educació de Catalunya pel Sí, Sí, Esquerra de Terrassa per l'Educació, ha estat moderat per Isaac Albert, candidat a l'alcaldia de Terrassa per Esquerra Republicana de Catalunya. També han participat Josep Bargalló, exconseller en cap de la Generalitat de Catalunya, i Teresa Casals, portaveu de Som Escola. De la legislació espanyola, fonaments... El Centre Cívic Francesc Macià del barri de Sant Pere Nord ha acollit aquest dijous a la tarda un acte de la formació política Ciutadans Terrassa. Els assistents han pogut seguir les explicacions que han donat el secretari general i portaveu de Ciutadans, Matías Alonso, juntament amb la diputada del partit, Inés Arrimadas, i el portaveu de l'agrupació Terrassa, Javi González. La xerrada ha portat com a títol Millor Junts. Els ponents han abordat el moment polític actual a Catalunya. Matías Alonso ha assegurat que per a Ciutadans només existeix el triple sí sí a Catalunya, sí a Espanya i sí a Europa. Matías ha reivindicat la convivència i la unió enfront del separatisme i ha lamentat que des del govern s'estigui parlant que el dia 9 de novembre es vol conèixer l'opinió dels catalans quan en realitat es vol fer un referèndum, ha dit, per trencar Espanya i dividir els catalans. Un any més, Terrassa celebrarà una marató de sang. Ho farà en 3 dies, a partir de dijous que ve. L'objectiu és oferir les màximes facilitats per tal que la població pugui donar sang i especialment captar nous donants i fomentar aquest acte solidari com un hàbit entre els joves. Per segon any consecutiu, la plaça Doctor Robert serà l'escenari principal de la marató de donació de sang, que en aquesta ocasió tindrà lloc els dies 16, 17 i 18 d'octubre. La marató organitzada pel Banc de Sang i Teixits amb la col·laboració de l'Ajuntament, l'Associació de Donants del Vallès Occidental i Mutua de Terrassa arriba a la seva 8a edició i per això s'estrena eslògan. Et cedim el testimoni. L'objectiu, omplir les reserves de sang, però sobretot captar donants joves. Aquesta és la realitat. Estem un pèl preocupats, relativament preocupats per el fet de que no tenim suficients donants joves que donguin sortida a aquestes persones més grans que són els donants habituals de la donació de sang a Catalunya. Creiem que amb aquesta acció i d'altres accions aconseguirem que els nous donants, les noves generacions es vagin incorporant de forma progressiva a la donació de sang. La Marató vol sensibilitzar sobre la importància de donar sang. Cada dia calen 1.000 donacions a Catalunya per atendre les necessitats dels malalts. És per això que la festa ha de servir per facilitar aquesta acció i des de les administracions encoratjar a sumar-se a la iniciativa. Exacte, nosaltres hem de posar tots els mitjans que tenim, i això vol dir doncs, els mitjans municipals, les entitats, tota la xarxa solidària que hi ha a la ciutat, en definitiva doncs, perquè la gent prengui consciència d'aquesta importància, no? De que aquest gest fàcil, senzill, ràpid, realment doncs, té uns efectes molt importants per la salut de les persones. Entre les activitats destaquen degustacions de fruites fresca, diversos refrigeris, classes de zumba, actuacions musicals i de grups de cultura popular i el sorteig d'obsequis. Aquests actes, que tindran el seu dia principal en dissabte, comptaran amb el suport d'alumnes d'Elies Cavall Bernat i l'Escola Tecnos. Cal recordar que per donar sang només calen uns minuts i tenir entre 18 i 65 anys. El perfil de donant de sang és el d'una persona d'uns 48 anys de mitjana, però principalment són majors de 50 anys. El donant estrella seria aquell home que dona sang 4 cops l'any i una dona que ho fa 3 cops. Tots els grups sanguinis són necessaris, però els més demandats són els grups negatius. Una novetat és que a partir del 18-13 d'octubre es podrà reservar hora per donar sang a la Marató a través del web www.donarsang.gencat.cat. Els Minyons de Terrassa han presentat avui, aquest matí, la campanya Amb tu, 600 terrassens a Girona. El repte de la colla és aconseguir que el màxim nombre possible de ciutadans els acompanyin a l'actuació de Sant Narcís del diumenge 26 d'octubre.
Els Malves han preparat diversos assajos i accions al carrer per afrontar aquesta diada. Així, el 18 d'octubre, a les 6 de la tarda, faran un assaig a la plaça Vella i el 23 i 24 d'octubre hi haurà assajos especials al local de la colla, al carrer del Teatre. Tot plegat per poder portar plaça el 3 de 10. La Jampa. Evidentment és un molt gran objectiu, és un molt gran castell i bueno, l'únic que ens falta és acabar d'assajar una miqueta, però bueno, hi confiem molt, pensem que tenim moltes opcions, hem fet una gran temporada, hem fet molts tresos de nou, hem treballat molt bé les manilles amb el 2 de nou, vull dir que pensem que és un objectiu molt real, molt factible, ambiciós, perquè som ambiciosos, però això, l'únic que creiem pues, que és un objectiu en què necessita moltíssima gent i per això estem avui aquí, no? Per dir-li a la gent, ei, si agraden els castells, doncs veniu a fer castells, doneu un cop de mà i viureu l'experiència dels castells. Tot seguit, tota la informació esportiva, parlarem de futbol, d'hoquei i de més coses. Ens les explica Joan Gutiérrez. Bona nit. El Terrassa buscarà davant del Martinenc Laura, el que és la tercera victòria consecutiva, una informació que referent a aquest partit de la tercera divisió, aquest partit corresponent a la vuitena jornada. Un Terrassa, com diem, busca aquesta tercera victòria consecutiva. De fet, buscarà contra un rival que acaba de pujar de categoria i que presenta uns números molt solvents a casa, però que fora és un equip que baixa molt el seu rendiment. Com és habitual les darreres jornades, David Pirri presenta 4 baixes per aquest partit. Sumar 9 punts en una mateixa setmana. Aquest és l'objectiu que s'ha proposat el Terrassa Futbol Club per al partit de diumenge a l'Olímpic contra el Martinenc. L'equip agarenc vol aprofitar la dinàmica positiva de les dues darreres jornades per sumar la tercera victòria consecutiva. Ara mateix el conjunt de David Pirri ocupa la 13a posició amb 8 punts i una nova victòria l'aproparia a la zona noble de la classificació. Això sí, davant tindria un rival que, tot i pujar de categoria, té un punt més que el Terrassa. La falta d'experiència a la tercera divisió ha passat factura als barcelonins en les 5 primeres jornades, on només han sumat 3 dels 15 punts possibles. Han estat en els dos últims partits quan han donat un salt important a la taula sumant 2 victòries davant del Gavà i del Vilassar, aquest últim per 4-0. El Martinenc, però, no presenta els mateixos números a casa i a fora perquè ha perdut de forma clara els 3 partits que ha jugat lluny del municipal de Guinardó. Per aquest partit, David Pirri mantindrà una setmana més les baixes de Montero, Diego, Josep Casasayas i Romo per lesió. En les files del Martinenc és baixa l'exterracista Alberto García per sanció. El partit, que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa, torna a l'hora habitual de la temporada passada i es jugarà a les 5 de la tarda. El Terrassa ha arribat a un acord amb el club barceloní per posar les entrades a 5 euros per als socis de les dues entitats, tant per al partit d'anada com per al de tornada. Precisament la 7a jornada de Lliga a la tercera divisió, disputada dimecres, s'ha cobrat les primeres destitucions a les banquetes. És dada el Castelldefels, que després de perdre per 1-0 contra el Cerdanyola, el club del Baix Llobregat ha comunicat la destitució de Lluís Albesa. Al seu lloc l'ocuparà Miqui Carrillo, l'exentrenador del Terrassa, les dues últimes temporades. La missió de Carrillo és treure el Castelldefels de la delicada situació en la que es troba. Penúltim amb només 3 punts. Debutarà diumenge al municipal dels Canyars davant del Sant Feliuenc. L'exentrenador del Terrassa es veurà les cares amb el seu exequip d'aquí un mes, quan el conjunt de David Pirri visiti el Castelldefels a la 12a jornada de Lliga. No deixem l'àmbit del futbol perquè aquest diumenge arriba el primer dels 6 derbis que es viuran aquesta temporada a la segona catalana, categoria representada per 3 equips de la ciutat. El camp de Boneira viurà a partir de les 12 del migdia l'enfrontament entre la penya Sant Pedro i el Sant Cristóbal, dos equips separats per només un punt a la classificació després de 5 jornades. Els parroquials són tercers amb 10 punts, mentre que el conjunt de Boneira, que encara no coneix la derrota, és 6è amb 9. Els dos clubs fan una crida a les dues aficions i també a qui li agradi el futbol perquè s'apropi a veure aquest partit. El cost de l'entrada és de 3 euros, amb esmorzar inclòs. Els dos entrenadors han parlat aquest dijous d'aquest primer derbi i han destacat la personalitat que té el rival. Yo creo que estamos ante posiblemente uno de los mejores rivales de la categoría. San Cristóbal ha hecho un bloque de jugadores con experiencia y jóvenes a la vez.
y futbolísticamente va a ser uno de los equipos que fútbol más atractivo que hace de la categoría. No solo el cómo maneja la pelota, sino tácticamente cómo se coloca en el campo y cómo sabe jugar en cada momento del partido. Bueno, es un derbi inédito, pero bueno, la Peña lleva temporada haciendo las cosas bien y ha hecho un equipo fuerte y con nivel competitivo para estar en la categoría en la que está. Es un equipo muy fuerte, muy trabajador, con gente muy comprometida, que tienen un buen bloque. De hecho, creo que no han perdido ningún partido desde la pretemporada y eso ya pues, te habla bastante del equipo que nos encontraremos. L'Atlètic busca a partir d'aquest dissabte la classificació pel CAO 16 de l'Eurohockey League. Avui ha arrencat la ronda 1 d'aquesta competició al Pau Negre de Barcelona. Els de Roger Pallarols debuten demà amb l'Arminen austríac, que ha donat la sorpresa derrotant aquest migdia el Kelburn escocès per 2-5. Així doncs, els de Can Sales estan obligats a guanyar el primer partit si no volen quedar eliminats. Aquest divendres ha arrencat la ronda 1 de l'Eurohockey League a les instal·lacions del Pau Negre de Barcelona. Només 4 dels 12 participants, els 4 primers de cada grup, es classificaran pel CAO 16, que tindrà lloc a finals de març de 2015. L'Atlètic, que torna a Europa després d'un any absent, vol ser un d'ells i sumar-se al Club Egara i al Reial Club Polo, que ja van obtenir el bitllet per la següent ronda de forma directa. El conjunt de Roger Pallarols, però, no debutarà fins aquest dissabte. Serà a priori contra el rival més accessible del seu grup, l'Arminen austríac, a 1:15 del migdia. Diumenge a les 12 els egarencs s'enfrontaran amb el Kelburn escocès, amb qui probablement es jugarà la classificació per la següent eliminatòria. En les files de l'Atlètic es respira il·lusió, però al mateix temps respecte per als adversaris, ja que aquest any no hi ha marge d'error. Un esdeveniment com aquest s'espera ja des de tot l'any. I sí, l'equip està bastant motivat, ja porta temps pensant el primer objectiu de la temporada és aquesta eliminatòria de l'Euroleague, i amb totes les ganes del món, no? Sabem que tenim dos equips molt durs, que juguen un joc molt defensiu, i ja portem temps treballant i esperem poder fer un bon paper i passar al CAO 16. I tots amb molta il·lusió, moltes ganes de jugar-li aquí un altre cop. L'objectiu bàsic és passar, guanyar els dos partits i tothom ja té el cap l'Aquila i que hem de guanyar. Sí, ja sabem contra qui juguem, són rivals molt físics i tenim poca informació, però la que tenim ja l'estem mirant i a veure com juguem. La clau, si perds dissabte ja estem fora, o sigui que és un format que l'única part bona és que nosaltres juguem sabent ja què han fet els altres dos, i a partir d'aquí ja està clar que per classificar-te necessites guanyar els dos, bé sigui guanyar per resultat o bé sigui empatar i guanyar els shutouts, si no estàs fora. O sigui que és un repte d'enorme exigència per nosaltres. L'Atlètic confia en el suport de la seva afició per omplir les graderies del Pau Negre i així continuar endavant en la màxima competició continental. Demà arrenca la divisió d'honor femenina de waterpolo. La natació afronta aquest dissabte la primera final contra el Concepción de Madrid a l'Aia Olímpica. El conjunt de Xavi Pérez debuta amb un equip que acaba de pujar i un rival directe en la lluita per la permanència. Aquest dissabte es disputa el gruix de la primera jornada de la divisió d'honor femenina de waterpolo. El Club Natació Terrassa comença a casa rebent a les 4 de la tarda el Concepción Ciudad Lineal de Madrid, el nou vingut a la categoria. En una lliga que s'ha reduït a 10 equips, on baixa l'últim i promociona el novè classificat, és fonamental no perdre punts i menys contra rivals directes. Només per començar, i és un partit on està jugant molt, perquè és un rival directe, és l'equip que acaba de pujar de primera divisió, vindran amb una il·lusió especial, amb una motivació més gran, si cap, de la que pugui tenir qualsevol altre equip. I això el que ens fa a nosaltres és estar molt alerta i sobretot estem treballant el partit per sumar els 3 punts, però sabem que qualsevol cosa pot passar, perquè en partits igualats, on jo preveig que ens jugarem al partit, sobretot als minuts finals, hem de ser molt hàbils, hem d'estar molt atentes i tirar sobretot d'aquesta experiència que hem anat acumulant aquests anys. Home, és un partit en el qual hem de sumar punts sí o sí, i més jugant a casa i contra un rival que jo crec que el podem guanyar. No és el mateix si juguéssim a casa contra un Mataró. Seria un partit que el disputaries igual, però seria molt més difícil sumar punts. Però aquí hem de sumar sí o sí, i els 3, no ens val un.
Respecte a la temporada passada, el conjunt de Xavi Pérez ha perdut Lourdes Rubio, que s'ha retirat, i Alba Casasayas, que ha fitxat pel Sallent, i s'ha rejuvenit pujant tres jugadores de les categories inferiors, Mireia Tutusaus, Aina Pastor i Olga Descalzi. Té la plantilla més jove a la història del club i també de la competició, i és conjuntament amb el Saragossa l'únic equip que no s'ha reforçat. Davant del potencial que presenten els seus rivals, el discurs del natació aquest any és més prudent que mai. L'únic objectiu d'aquesta temporada és la permanència, però a l'haver dos equips menys, sabem que qualsevol errada que puguem tenir, sobretot aquí a casa, ens condiciona molt i la dificultat és la més alta que hem tingut nosaltres mai a la Lliga. Serà la lliga més complicada de totes les que hem disputat. La dificultat que planteja aquest primer partit s'accentua amb la baixa de la portera Ana Copado, que aquesta setmana s'ha trencat el dit gros de la mà dreta en un entrenament contra el Mataró. A més, la golejadora de l'equip, Gemma Gutés, no estarà al 100% perquè arrossega un fort procés gripal. I acabem parlant de bàsquet. Xavi Camacho deixa de ser temporalment l'entrenador del primer equip del Club Bàsquet Sant Pere. El tècnic barceloní va patir la matinada de dimarts a dimecres un greu accident de trànsit. Va ser a l'AP2, al terme municipal de Pina d'Ebro, província de Saragossa, on es van veure implicats dos vehicles, una furgoneta i un camió. Des de llavors, Xavi Camacho es troba ingressat en un hospital de Saragossa. Afortunadament, la seva vida no corre perill, però les seqüeles de l'accident fa que no pugui dirigir l'equip durant un temps. El seu lloc l'ocuparà Rubén Leiva, el seu ajudant a la banqueta, les últimes temporades, que ja dirigirà l'equip aquest dissabte davant del Safa Claró. A través de les xarxes socials ja són molts els clubs, molts d'ells terrassencs, que han donat suport al Sant Pere i que desitgen una ràpida recuperació del seu entrenador. Doncs nosaltres també ens sumem a aquesta crida, Laura, que han fet els clubs, desitjar una ràpida recuperació del Xavi Camacho. Ja porta molts anys amb nosaltres aquí a les pistes de la nostra ciutat, tot i ser de Barcelona, va venir fa molts anys, i desitjant que torni el més aviat possible, una altra vegada a dirigir el Sant Pere. Doncs sí, Joan, esperem que es recuperi aviat i totalment d'aquest accident. Doncs sí, ens veiem dilluns. Fins dilluns, bon cap de setmana. Adéu. Rosa Maria Hernando del Tiempo ha estat guardonada amb el primer premi del concurs de fotografia 2014 Els meus ulls veuen. El jurat ha hagut de valorar les 25 fotografies presentades a la prova i que havien estat realitzades per 11 participants. La fotografia Ectaveo Juntos Somos Más de Rosa Maria Hernando ha resultat la guanyadora, mentre que el segon premi se l'ha endut Manuel Puyalto amb Agraïment. D'altra banda, el jurat ha donat també el veredicte del concurs Marató de Fotografia. A la prova es van presentar 47 fotografies. El primer premi del tema lliure ha estat per Manuel Molina, mentre que el de tema específic ha recaigut en Pere Ribó. Us deixem amb les imatges d'aquestes fotografies, d'aquests dos concursos, exposades ara als telers al carrer Sant Ildefons. Fins aquí l'informatiu vespre d'aquest divendres. Teniu més informació al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Que vagi molt bé, que passeu un bon cap de setmana. Ens tornem a veure dilluns. I no et trobo a prop. Sempre has esperat alguna senyora.